Doncs mira, veus, aquí tens les pedres d'aquestes. Tens unes pedres que estan prou bé. Això no es veia perquè estava tot... Sí, estava tot. Aquests blocs de pedra pertanyen al capcer original que Lluís Domènech i Muntaner va projectar a principis del segle XX per coronar la Casa Navàs de Reus, un edifici que canvià completament la seva fesomia durant la Guerra Civil espanyola. És un capitell d'aquests adossats, perquè aquí té la zona de... la zona que adosa en el que seria la façana, i aquí es veu el pern, el pern d'unió. És una pedra sorrenca. No, la pedra em sembla que sempre és la mateixa. És la mateixa, una pedra de vinaixa. Ens anirà molt bé per fer models. També necessitem per la construcció del capcer. La família propietària va guardar les pedres en una casa del carrer de la Presó i a poc les va anar traslladant en carro cap a masos que tenien als afores de la ciutat. Gràcies a això, avui dia s'ha pogut aixecar de nou el capcer que inicia el retorn de la Casa Navàs al seu aspecte original. Per moltes generacions, la Casa Navàs ha estat font d'admiració i inspiració, una obra d'exhibició i lluïment. Tot un símbol de l'etapa més dolça del modernisme català i europeu, però també d'una manera de fer, la de la gent de Reus. Un edifici irrepetible, un tret identitari i d'orgull d'una ciutat que a principis del segle XX respirava aires de capital. Va ser llavors quan el prestigiós arquitecte Lluís Domènech i Muntaner va rebre un xec en blanc de Joaquim Navàs, un reconegut empresari tèxtil i polític reusenc, exemple de l'esplendor econòmica del moment i de les relacions amb la burgesia barcelonina. L'encàrrec consistia a aixecar una casa-botiga única, una construcció singular que donés un caràcter propi a la plaça del Mercadal, l'epicentre social i polític de la capital del Baix Camp. Un edifici que va estar llest l'any 1908. I ell va pensar, què és el més important que tindré jo? El més important que tindré jo serà, a part de la dona, això no, serà la casa. Doncs faré una casa que sigui a la vegada casa i botiga, que sigui a la vegada per mi i per la feina. No que sigui una casa apartada d'allà on me guanyo la vida, sinó que jo em guanyaré la vida al costat, a prop, amb la gent que farem anar a l'establiment. I no volia mai que l'enviessin a Madrid de senador, perquè diu, a mi només m'interessa Reus. Si jo puc fer aquí una ciutat que valgui la pena, hauré triomfat amb els meus desitjos. Si cadascú sabigués fer de la seva ciutat una ciutat que val la pena, tindríem un món que fora una meravella. Reus va ser una de les ciutats catalanes més castigades durant la Guerra Civil espanyola i la tercera més bombardejada. El 26 de març del 1938, les sirenes van alertar de nou la població i a 1:15 del matí, 6 bombarders SM-79 de l'aviació italiana van sobrevolar la ciutat i van llançar 72 bombes. L'impacte d'una d'elles va provocar que la Casa Navàs perdés part de la façana, la teulada, la torre que s'erigia a la cantonada de l'immoble i el frontispici. La por era constant. Aquell dia van sonar les alarmes de bon matí i la gent va córrer cap als refugis. Van començar a caure bombes dins del nucli antic de la ciutat. Una bomba va fer molt bé a la part de dalt de la Casa Navàs i també a la casa del costat, Cal Pedrol, al començament del carrer Jesús. Una plaça que ja havia vist alterada completament la seva fesomia, perquè de ser un espai obert s'havia convertit en un seguit de muntanyes de terra que protegien les galeries del refugi que hi havia sota, un refugi important, perquè com que l'havien construït no tan fondo com volien, així quedava més ben protegit. Hi ha unes pàgines als meus escrits que diu l'arribada a Reus era una misèria. Escolta, te deprimia, veies la gent que passava escuats.
procuraven córrer d'un refugi a l'altre, no d'un refugi a l'altre. Procuraven córrer perquè al tros que no hi havia refugi, però els refugis aquí a Reus van acabar amb els morts. Morien molta gent al principi. Tocaven les sirenes, abans se sentien, hòstia. La gent anava als refugis. Escolta, una nit van tocar 11 vegades, 11 vegades. 11 vegades aixecat del llit i nosaltres rai el teníem a casa, el xalet. Però la gent que havien de sortir i anar cap en baix al carrer, va, Déu. Entre els anys 40 i 60 del segle XX es van reconstruir la façana, els sostres i les parets, però no es va poder recuperar ni la torre ni el capcer. No és fàcil captar l'essència de la Casa Navàs. Una bellesa de traços precisos i fantasiosos, resultat de l'esforç de diferents mestres artesans que van convertir l'immoble en un edifici parlant, que tant per fora com per dins exemplifica l'art total explorat durant el modernisme. Una bellesa, però, fins ara incompleta, escapçada. I és que ja pràcticament ningú recorda aquell capcer i l'esprimatxada torre que Domènec i Muntaner va dissenyar per donar a la casa un acabat esvelt i elegant. Els blocs de pedra conservats per la família esdevenen ara l'únic testimoni per saber com era el coronament que reposava sobre la Casa Navàs, el primer element que la nova propietat de l'edifici s'ha proposat tornar a construir. Avui us podem anunciar que aquest 2020 la Casa Navàs tornarà a tenir el capcer. Des de bon principi, quan la nova propietat va adquirir Casa Navàs, tenia claríssim que el que volia era tornar l'aspecte original en aquesta obra de Domènec i Muntaner, no? I això passava per reconstruir tant la torre com el capcer. Ara, de moment, doncs el que hem fet és començar amb el capcer. La veritat és que està sent un període molt emocionant, perquè el que fem és restaurar la memòria, no? Restaurar els efectes que la guerra ens va deixar. Per tant, els reusencs, però no només els reusencs, és un moment històric pel país i pel modernisme europeu en general, perquè recuperem aquest aspecte de Casa Navàs. De les 10 peces conservades, 5 corresponen a la façana, principalment la cornisa, i encara hi ha el dubte de si alguna formava part de la torre. Les altres 5 són del capcer. Amb l'objectiu de corroborar les particularitats del frontispici original i elaborar un projecte arquitectònic, s'ha portat a terme un treball de recerca històrica i de buidatge d'arxius fotogràfics i de plànols. Vam tenir la gran sort, per poder reconstruir el capcer, de que la família havia conservat diversos fragments que es van poder recuperar després que el capcer caigués per l'impacte de les bombes. I a partir d'aquests fragments, que en total van ser 3 o 4, vam poder fer una restitució de com seria el disseny general d'un dels plafons. Dels 5 plafons en vam fer un i a partir d'aquí vam intentar estudiar quins eren els elements que no havien arribat a nosaltres i com podien funcionar a partir de les fotografies antigues que hi havien i també mirant mateixos elements o elements similars d'altres parts de la mateixa casa. El projecte va ser aprovat per la Comissió Territorial del Patrimoni Cultural a Tarragona el juliol de l'any 2019. Tot i que l'opció de recuperar el capcer es va començar a estudiar anys enrere. La propietat ens demana de mirar de recuperar el capcer i la torratxa i així, no? Llavors hi anem treballant amb moltes ganes, molta il·lusió i anem treballant i fa un any o així es decideix de realment recuperar-ho, se'ns fa una trucada, se'ns diu que treballem, que ho tanquem el tema, que llavors acabem de fer les reunions amb la Generalitat i amb l'Ajuntament i tothom sembla que està molt il·lusionat i llavors és el que fem, tanquem el projecte amb el Pau Arroyo, el Joan Tous. El que fem és tornar a la Casa Navàs, o aquest element de la façana de Casa Navàs, a l'estat del dia anterior al qual va caure la bomba. Per tant,
L'objectiu és molt clar, el concepte és molt clar i la dificultat principal és reproduir un element que d'alguna manera sigui fidel a l'original, però que al mateix temps es pugui identificar amb claredat que és una restitució. No? Per tant, evitar el problema que es diu del fals històric. Jo vinc a fora, de dintre a fora fa 4,61. Vam establir un parell de sistemes per fer visible, diguéssim, d'alguna manera, que no es tractava del capcer original. Van consistir en fer les superfícies dels elements el més llises possibles, en la qual no hi haguessin marcades les eines dels picapedrers, cosa que s'hi passa amb els elements originals de la casa, i l'altra estratègia que vam utilitzar va ser no donar tanta profunditat als motius ornamentals com els que tenien en origen. Intervenir en un edifici històric com la Casa Navàs és un fet que passa molt poques vegades. Tampoc és gens habitual recuperar un element arquitectònic malmès després de més de 8 dècades. Precisament per això, és tota una responsabilitat tirar endavant una obra d'aquestes característiques. La necessitat de fer-ho molt i molt bé és important. No? Evidentment, estem en el punt de mira perquè no només és un patrimoni dels propietaris, sinó que és un patrimoni col·lectiu de la ciutat i del país. Fa molta il·lusió, amb un respecte bestial i amb molt de cuidado de tot el que es va fent i tothom el que vol fer, el que va proposant tothom, perquè al final arribes on t'arribes perquè és un treball de grup i d'equip. No? Una vegada definit el projecte, toca posar-se mans a l'obra. I el primer que cal fer és esculpir els blocs de pedra que a partir d'ara tornaran a presidir la Casa Navàs. Actualment queden molt pocs picapedrers artesans amb l'habilitat de realitzar a mà una feina tan acurada com aquesta. Una tasca que finalment s'ha portat a terme en un taller de Solsona. Les pedres utilitzades per Domènech i Muntaner eren de tipus sedimentari, procedents de Vinaixa, a Lleida. Per tal de respectar les mateixes característiques, per la reconstrucció també s'ha utilitzat pedra natural d'aquesta població, una pedra sorrenca fàcil de modelar. Aquí ve la pedra en forma de blocs molt grans, de 15 tonelades, 10, i a partir d'aquí anem tallant la pedra, anar ajustant a les mides que ha d'anar tenint, en aquest cas els plafons, els carreus, les peces més petites, cada vegada fem servir màquines més petites per anar fent les diferents peces. La feina que hem fet, primera cosa, estudiar bé els dibuixos, les fotos, les pedres que teníem, que n'hi havia molt poques, i sobre això hem hagut d'anar lligant caps, aquesta peça acaba aquí, l'altra, o sigui, poder-les casar unes amb les altres, perquè amb els trossos que teníem no sabíem com anava i ho hem hagut d'anar sobre la marxa, ho hem hagut d'anar traient dels dibuixos i el que hem tingut per aquí. El capcer estava format per 5 plafons rectangulars disposats en 3 nivells, de manera que formava un triangle sobre l'eix de la tribuna que dona a la plaça del Mercadal. Aquests plafons, que són 5 en total, estan dividits per pinacles. Els dos dels extrems són d'una secció més gruixuda, més potent, perquè són els que rematen el capcer. I després els altres plafons estan dividits per aquests pinacles més esvelts, en els quals hi ha unes corones de flors que els van ornamentant. Esculpides les rèpliques, arriba el moment més delicat i de màxima dificultat, transportar-les a Reus i col·locar-les al damunt de la façana. Un treball complex que demana màxima precisió. Havíem d'estudiar la manera com pujàvem aquestes peces aquí dalt de tot de la façana. Llavors, la millor manera que vam trobar, a banda de col·locar la bastida, que és per poder treballar nosaltres còmodament i amb seguretat, és amb una grua bastant gran, té unes dimensions de 32 metres d'abast, era pujar-les amb un sistema d'ancoratge en cada peça que ja estava assajat en taller conforme era segur i no hi havia cap problema a l'hora de col·locar-lo. El que era molt important era la precisió de deixar-les en el lloc que havia de ser. A dins de la construcció, la precisió milimètrica a vegades és molt difícil. El que passa que en aquest sentit era bastant important que tinguéssim les peces ben col·locades.
L'aspecte final del capcer reconstruït és molt similar al que es va dissenyar a principis del segle XX. Els plafons de pedra decorada i els pinacles grans són pràcticament idèntics, ja que s'han pogut copiar de les peces conservades. En canvi, els pinacles petits són una inspiració perquè no s'han trobat referents. També s'ha col·locat un medalló que, com l'original, indica l'any que es va acabar el coronament. El capcer inicialment no tenia cap estructura de suport. El que sí que han fet és aplicar, la normativa actual des del punt de vista de la seva estabilitat estructural i, a part del capcer de pedra, per la part posterior s'hi ha afegit un reforç a base d'elements metàl·lics per garantir aquesta seguretat addicional respecte a la seva estabilitat. En el moment de tornar a tapar la coberta, que havia variat de geometria, s'ha aprofitat per refer part de la teulada amb teules vidriades de colors, tot respectant el disseny genuí. I per acabar, s'ha aplicat una pàtina cromàtica per protegir i homogeneïtzar el to de la façana. Amb la reconstrucció del capcer i la torreta, d'una banda, potser desapareixerà aquest record més visible, però es guanyarà en patrimoni, perquè certament l'edifici és un edifici singular, molt representatiu de l'estètica de la plaça principal de la ciutat. Fem tots un compte enrere. 3, 2, 1, endavant! La restitució del capcer de Casa Navàs és una realitat el juliol de 2020. Una fita històrica pel patrimoni cultural del país que enriqueix encara més una joia modernista única a Europa. Perquè conserva el seu interior intacte, tal com Domènech i Muntaner i els seus col·laboradors la van pensar. Ens trobem, doncs, davant del primer pas per recuperar la majestuosa personalitat amb què es va concebre l'edifici, que, si tot va bé, culminarà amb l'aixecament de la torre.